Ara és temps de collir castanyes, la castanyera, la castanyera. Ara és temps... la mare que em va fer... Escolta, nen! Oh, ostres! Hola, castanyera! Hola, castanyera. Ni castanyera ni castanyero. Es pot saber què dimonis fots pel bosc? Res, passejar. Hi ha algun problema? Passejar. Pel meu bosc. Tu, un nen, un dimarts del matí. Sí? A veure, Marrec, com et dius? Lluís? Estupendo. Escolta'm, Lluís, no hauries de ser al col·legi? Sí, hem vingut d'excursió tota la classe a collir castanyes. Ah, sí? I a on és la resta de la classe? Ei, que has trobat alguna castanya? Mira, allà va una companya. No encara, Patrícia. Jo tampoc. I la profe ha dit que n'havíem de trobar 4 com a màxim, o mínim. Ara no sé. Què és lo de mínim és lo de menys, no? O sigui... Ui, qui és aquesta vella? Ai, la mitja merda aquesta que m'ha dit vella. Que m'ha dit vella, m'ha caigut l'os petit. És la castanyera. Uala! Hola, castanyera. Hola, sí, hola. Així que què? Colliu castanyes com a treball de classe o...? Sí, anem per parelles. Qui en porti més, guanya. Guanya? Què guanya? Encara es porta això de competir entre persones? Qui guanyi s'emportarà totes les castanyes. Sí! Ué! Quina vergonya. Que poc que ha evolucionat l'educació. A veure, escolteu-me, si us dono un cistell de castanyes, em prometeu que deixareu aquesta competició absurda i les repartireu amb la resta de la classe? Sí, clar. Però d'on trauràs un cistell de castanyes? Si aquí no n'hi ha de castanyes. No hem trobat cap. Oh, i tant que n'hi ha, nena. El que passa és que les amago, perquè sovint ve gent molt i molt dolenta a robar-me-les per després vendre-les als supermercats envoltades de plàstic 10 vegades més cares que dius, però qui és el soca que compra les castanyes al Dóna'ns totes les que tinguis. I rapidet, que el tren surt d'aquí 10 minuts i jo no el vull perdre, perquè després el pròxim no passa fins aquí una hora i quart. I una hora i quart és molt. Sí, és molt. Tu a l'olla. Ho sabia. Qui us envia? Aquí les preguntes les fem nosaltres. On són les castanyes? No us penso dir un rave. La pròxima bala no anirà a la cama. Anirà al teu cabolo d'abella. Si em mateu, mai sabreu on són les castanyes. Ei, les he trobat, són aquí. Caso-me. Maleït tap de bassa mitja merda, menja mocs. Hi ha com una trampilla. Buah, està ple, Buah, ens donaran molts diners per això. No es diu trampilla, es diu trapa. Llepes partenyes. Fins mai. Castanyera. No, per l'amor de Déu, si et plau, t'ho demano,